Partitura del príncep Igor, de la unitat 5 del llibre Un món de sons C, composta per Alexander Borodin, un altre dels compositors del nacionalisme rus. Aquí el ritme va ser més senzill, ja que és un 4x4, quaternari simple, però va endantir, no? Una miqueta més ràpid que la peça anterior. Dificultats? Doncs ens apareixen el mi agut, però no tenim ni fa ni sol agut com la cançó anterior. I tenim fa sostingut. No té grans dificultats rítmiques, és tot a temps, no n'hi ha res a contratemps. Negres, corxeres i després lligadures. Tenim lligadures de prolongació, blanca lligada negra, que això farà que dure 3 pulsacions, blanca en punta lligada negra, que farà que dure 4, i així tot el temps. En compàs 10 i 11 fa sostingut, i en el 12 també fa sostingut. En el 18, el 19 i el 20 també fa sostingut. I després en el 42, 43, 44 també fa sostingut, 50, 51 fa sostingut, 54, 55 fa sostingut i 58, 59 fa sostingut. Recordem, posició del fa sostingut. Tapem tots els forats de la flauta i alcem únicament el dit índex de la mà dreta, el que faria el forat 4. Recordeu, teniu totes les posicions en la taula que hi ha al final del llibre. D'acord? Sí, el llibre té una rata. En el compàs 36 no és un silenci de blanca, són 3 compassos en silenci, val? Llavors, aquí hem d'esperar 3 compassos, no 3 pulsacions, 3 compassos, val? Això és una errada de la partitura. I anem ja, doncs, a interpretar el príncep Igor. Un moment, disculpeu-me que ho posi al principi. Val, ja està. Un, dos, tres, 4. Un, dos, tres, 4. Un, dos, tres, 4. Recordeu que per a la posició del mi agut era posició de mi i entreobert el polze de darrere. Val? Bona feina!